Què es pot dir en un programa d'humor que no s'hagi dit ja, no? Doncs parlar d'humor, i deia jo que és parlar de tothom en general sense fer mal. Jo crec que d'humor es pot fer de tothom. No ho sé, per exemple, dels blancs, dels negres, dels rossos, dels cubans. Per exemple, l'altre dia un amic meu cubà m'explicava, jo li vaig preguntar, dic, escucha tú, con este acento que a mí me dona que soc de l'Empordà, dic, escucha, y háblame tú de tu Cuba. Digo, oye, chico, mi Cuba es preciosa, tú sabes, ¿ok? Mi Cuba, las mujeres son lindas, son bellas, los coches son los coches, los pocos coches son, pero las casas son bellas, las calles son grandes. Cuba, digo, bueno, todo un cubano será tan bueno, habrá algo que esté mal. Y bueno, sí, chico, te voy a decir la verdad. En Cuba el pan es una mierda. Oh. Digo, y Fidel Castro, diu, un trocito pan, chico, un trocito pan. És que... No, en sèrio, es pot fer humor, ja deies, els xistes de gitanos, per exemple, diu, jo tinc amics meus que m'expliquen xistes de gitanos, els mateixos, i venen i m'explica, ai, con el Tito Carlos que le voy a explicar un chiste que no se sabe. I ara també venia un amic meu, diu, estaven en un jutjat, i el jutge li diu, levántese el acusado de asesinato. Diu, ay, se muera el papa, de asesinato. Pero si el hombre murió de muerte natural. El cadáver presentaba 52 puñaladas. ¡Ah! Y no es normal y natural que se muera de 52 puñaladas. A ver, vamos a tomarnos las cosas en serio. Explíqueme cómo fue. Pues ya ves, señor juez, yo estaba fuera en la calle, comiéndome una manzana. Estaba así, comiéndome la manzana. Ay, pasó el payo, se tropezó y se clavó la manzana. Yo pues así 52 veces. És natural que es pot fer humor dels cubans, dels gitanos, no sé, fins i tot es pot fer humor d'un mateix. Jo, per exemple, soc casat, la meva dona és feliç, i parlant de matrimonis, avui aquest vespre, m'he llevat a mitja matinada i li dic a la meva dona, escolta, mentre dormies m'insultaves, oi? Diu, qui t'ha dit que dormia, imbècil? I és que, no, els matrimonis poden ser de moltes maneres, però és que el meu en especial ja va començar malament. Jo recordo que vaig fer la meva nit de noces, la vaig passar amb un tren, i era un tren que fèiem els viatges abans, quan no havíem calés, tot anava amb tren, i em passar per un túnel molt llarg, em quedo mirant a la meva dona i dic, si arribo a saber que aquest túnel és tan llarg, et fot un polvo? I se'm queda mirant i diu, no ha sigut tu? No, en sèrio, jo sóc un amant del futbol, jo les coses les confesso, sóc un amant del futbol. L'altre dia estava veient el futbol i un amic em diu, Raiet, diu, què fas per aquí? Què veus veient el futbol? Diu, aquesta és la teva dona? Dic, sí. Diu, que no veus que li estan fotent mà? Dic, collons, si la deixo a casa se la foten. Dic, es pot fer humor de tot, però el que no es pot fer humor és probablement de l'amistat. Això s'ha de parlar en sèrio. I en sèrio dic, gràcies al programa del Jordi Alapé i als seus convidats per haver-me portat. Moltes gràcies.